Hola, bona nit. Encetem temporada ja del Bona nit Pitiuses, format entrevista. Ja sabeu que és una xerrada que fem aquí entre amics, entre bona gent que viuen aquí a Eivissa o que tenen relació directa en la illa d'Eivissa o de Formentera. I avui per encetar aquesta nova temporada tenim un bon amic i a més una persona que estic segur que coneixeran. En ell i el seu lloc de feina, que és un lloc espectacular a la carretera de Sant Antoni. Eduardo Mayol, com estàs? Bona nit. Bona nit. Moltes gràcies per poder venir aquí. És un plaer tenir-te aquí i parlar amb tu, perquè jo estic segur que ens contaràs coses molt interessants al llarg de la teva vida professional, però anem a centrar-te. D'on eres, Eduardo, tu? Bueno, jo som eivissenc, però vaig néixer a l'edat, com deia José Manuel Piña, a l'edat de 2 anys em van dur a Eivissa, el papa era pilot militar, va néixer a la base d'Armilla, però volia anar a Mallorca, però un mallorquí es va quedar aquí i ens hem quedat tota la vida aquí. Vas enamorar d'Eivissa, no diguem? Ells i jo, bueno, jo soc eivissenc, per totes bandes. Com comença la teua trajectòria professional? Què vas fer? Sempre has sigut empresari o has tingut altres feines? Jo he tingut altres feines. Jo vaig començar amb aviació civil a l'aeroport d'Eivissa durant 12 anys, però m'agradava el món de l'empresa, em vaig fer consignatari de buques, després vaig tenir una naviera, Flebassa, la primera que va fer Dénia a Sant Antoni, i a raó d'això vaig idilant una cosa en l'altra, que he acabat ara en su Vivo Park. I com, expliquem-nos una mica, com se t'ocorreix aquesta idea? Perquè el Vivo Park és una cosa, jo penso que novedosa, no? De fet, està considerat ara mateix pel National Geographic el millor parc o millor bioparc d'Europa. Efectivament. Com neix la idea aquesta? Això fa molt de temps. La veritat, nosaltres hem tingut, en l'espai del meu temps hem tingut negocis a Canàries, concretament de submarinos turísticos, i jo me vaig enamorar de l'isla de Lanzarote, és una illa paregut d'Eivissa, però realment no té, les muntanyes estan buides, no tenen arbres, però ahir hem tingut la sort de tenir en César Manrique i ha donat un canvi total a Lanzarote. I jo cada vegada que anava, anava a veure el Jardín de Cactus. Estava aprenent del Jardín de Cactus i vaig agafar aquesta, no és obsessió, però aquesta venia i al final quan vaig venir a Eivissa vaig decidir, venia mensualment, no? Vaig decidir buscar alguna cosa i fer alguna cosa paregut en això. I així hem derivat en el que tenim ara. Quan o com va néixer, diguin, quines dimensions tenia el primer bioparc, Vivoparc? Vivoparc, realment nosaltres tenim una finca allí, tenim 3 entidades registrales, però en suelo rústico no es pot tenir activitat. Llavors això ha estat un problema que ens ha generat durant 20 anys no poder començar a fer feina en sèrio. Teníem que tenir l'interès general per poder tenir l'activitat. Això ens ha demorat molt de temps i ara la finca que té l'interès general realment són 12.000 metres, però la finca en total són 3 entitats registrades juntades, són 40.000 metres i que pensem desenvolupar a poc a poc, si ens deixen. Per la gent que ens està veient, nosaltres estem parlant del Vivoparc, però el Vivoparc és el Botànic Biotecnològic. Eivissa Botànico Biotecnològic. Efectivament, això mateix. Des del principi vas tindre clar el nom ja o ha nascut una mica sobre la marxa? No, el nom d'Eivissa Botànico Biotecnològic va ser des del principi, però ens trobàvem amb una dificultat. Resulta que els cruceros que venien a Eivissa potser venien del Botànico de Milano, d'una altra banda, i anar a un Botànico, anar a un altre, era una mica raro, se feien palagós, correcte. Entonces varen decidir canviar-lo una mica i fer-lo el nom comercial, i és Vivo de Biotecnológico i Bo de Botànico, es diu Vivoparc. El nom comercial és Vivoparc, però el seu nom real és Eivissa Botànico Biotecnológico. Era molt llarg i Vivo. Correcte, més comercial i més curt. Sí, senyor. Com decideixes i com va ser el procés de capturar, diguem, totes les plantes que vas anar posant dins del Vivo? Bueno, ha estat un procés de més de 20 i escaig d'anys. Jo he tingut la sort que he tingut vista de rodejar-me de gent que realment val molt més que jo, i aquí he vist, a part de tenir un comitè científic excepcional, tenim que estar dins, per exemple, en Bartolo Planas, és un que ens ha ajudat des de l'inici, i en Pedrola, que és un catedràtic de la Universitat de València, en Lorenzo Llorenç, que és de la Universitat de Palma de Mallorca, ells en l'inici li van fer el plantejament i ja van començar a agafar-les i amb una idea de potenciar-les quan poguéssim i tal, fins que ha sortit el que ha sortit. Seria correcte dir, Eduardo, que és com un reservori de plantes, això?
Jo crec que sí, sí, com un santuari de moltes plantes. Sí, sí, perquè no sé jo si tindràs plantes que potser existeixen dins del Vivo Park i fora ja no, a nivell salvatge. Correcto, sí, no, no, tenim diverses, tenim allí, a més, en su recorrido a quatre, ses etiquetes són de quatre colors, sa blanca, que és flora comú, sa groc, que és flora comú, en perigo algunes d'extinció, ses taronges, que són plantes endemismos d'aquí. Només es troben aquí. Sí, exactament, i, bueno, poden ser endemismos d'aquí només o d'aquí d'una altra banda, i ses vermelles, que ja han desaparegut d'Eivissa de Formentera, tenim diverses que són només vermelles. Però jo sé, per exemple, que heu recuperat alguna espècie que ara existeix, que inclús s'ha reproduït dins del Vivo Park, que ja a nivell salvatge ja no es troba. Sí, bueno, sí, ha de diversos tipus. Un en concret, que nosaltres ens estimem molt, que és Seurophorbia margalidiana, que és un endemismo extremo. Per què és extremo? Perquè només neix les xilles margalides, el frente de Sant Inés, i això li tenim un carinyo especial. Com ella, diverses. La Nebro de les Dunes, tenim diverses. Hi ha alguna en particular que t'agrada més? Quizás aquesta, sí. Tens un carinyo especial? Sí, tenc diverses, però aquesta pot ser que sigui una. I tot ho combinem amb biotecnologia de vanguardia, o sigui, tot enfocat al món vegetal. En parlarem d'això, que és molt interessant. En Eduard de Mallol parlen les plantes? Bueno, a vegades me piquen. Diuen que hi ha que donar-los carinyo, perquè estiguin ben guapes i precioses. Nosaltres no, les plantes, estic segur que senten. A vegades ja fa anys hem fet proves de posar-li una, bueno, posar-li un depòsit a una planta i amb una agulla. Sí. I marca que noten alguna cosa. Sí, hi ha experiments que ara seria molt llarg explicar-ho aquí, perquè a mi m'agrada, m'encanta el món aquest, i sobretot el tema de les innovacions dins del món de la el quotidià, podríem dir, no? Sí, sí. I hi ha experiències molt curioses d'això. Però, dins del Vivo Park, hi ha, ara mateix, per exemple, s'estan fent excursions, no? En una, podríem dir, en una combinació de lo que és la natura i el món una mica més tecnològic, no? Que és la llum. Com va néixer aquest espectacle màgic de llums? Bueno, aquest és el quin any que estan funcionant de cara al públic i notaven que en juliol i agost, en sa calor, quizás acudia menys gent. Entonces, vam idear fer alguna cosa, a veure quin horari, a la nit necessitarien llum, i una cosa va a dos altres, i ara hem aconseguit fer un espectacle que sa gent ho agraeix, queda molt polit, i igual cada dia, només cada nit. Ja, quan ara ja s'ha acabat aquest espectacle, diguem, de la temporada d'estiu, però a la millor l'hivern pot haver alguna sorpreseta? Sí, no, estan pensant seguir alguns dies, fer un botony o un cibert també. Aquí tenim l'avantatge del bon temps que tenim. Correcte, correcte. Entonces, a un altre lloc, a la millor, al mes d'octubre ja no ve de gust el sortir per la nit, però aquí sí. I a més, aquesta visita, que jo he tingut el plaer de fer-la i la recomano molt, quan torni una altra vegada, després se complementa en veure estels. En un gran divulgador científic que ens explica allí com van néixer les Perseides, on està l'estrella polar, com es pot distingir l'ossa major, l'ossa menor, és una passada allò. Explica'm-nos una mica com neix aquesta idea també. I dos telescopis. Sí, sí. I avui veure Saturno, escolta, que em vaig quedar bocabadat, eh? No, no, la veritat que queda molt xulo, eh? Se compon de... Tenim un planetario també, o sigui, per exemple, el Magic Light és la visita nocturna amb junts, molt bonic, i després un planetario, que fan una exposició del planetario. I després, quan s'acaba, sobre les 11:30 de la nit, depèn de l'època de l'any, apagant-se els llums i està l'espectacle, l'observació en telescopis. Tenim la sort de tenir en el Rubén, que hem fet un acord amb ell, aquest és el president dels planetarios d'Espanya, és un divulgador estupendo, tu el vas conèixer, i és un enamorat de los astros, és astrofísico, i avui, per exemple, tenim una. Però saps l'avantatge, Eduardo, que hi ha gent que sap molt però no comunica bé. I aquesta persona, aquest astrofísic, en Rubén, en sap molt i explica molt bé les coses, perquè damunt li posa una mica d'humor i això ho fa molt ameno. Sí. A més, és un entusiasta de la seva feina. Està enamorat del que fa. Això ho feu per grups, no? Entren grups, van entrar en grups i aneu fent la volta pedagògica, no? Correcte. Perquè tu vas explicant una mica tot això. Correcte. Ara són grups, cada 10 minuts, cada 15, de ben seient que hi hagi, fent grups en diversos idiomes, en anglès, en alemany, en francès, en espanyol i en bivicent. I ara parlarem de la part més tecnològica, que jo estic segur que quan aneu, si no ho ha anat encara, al·lucinareu molt, perquè la veritat és que vos explicaran coses que dius, això és impossible. Com per exemple, aquest senyor va dir
ara mos dirà si és veritat o no, que les plantes, quan tenen set, demanen aigua. Com funciona el software aquest que teniu? Bueno, això és una derivació d'un biopanel que tenim, estem experimentant aquestes plantes a una sèrie de jardineres i se planten els seus microorganismes. Jo ho explico més ràpid, que quan fa la fotosíntesi emiteix energia aquesta planta. Pues, hi ha un captador d'energia d'aquesta planta que la va acumulant, el transforma en julios, que és una medida elèctrica, com sabeu, i, bueno, i la va acumulant. A raïs d'això ens va sortir bueno, la possibilitat del sistema de riego, perquè teníem molts problemes amb el sistema de riego. Tenim el clàssic, no? Que és electroválvules, programes dilluns, divendres, dissabte, 10 minuts, 20 hores, vale. Pues això va més allà, o sigui, està les electroválvules, però està les plantes estan en certa forma, estan, bueno, pues en uns paràmetres d'humitat, de pH, i la mateixa planta quan necessita menjar, ella mateixa quan això està alineat, diu, "Oi, que vull menjar", i es posa en marxa el sistema de riego d'electroválvules. O sigui, ho teniu automatitzat, no? Una part, no tota. Ara estem experimentant i ara entre l'empresa Bio que treballa amb nosaltres, que és el nostre partner de biotecnologia, Pablo Vidarte, que és un fora de sèrie, i nosaltres s'està patentant aquest sistema. La planta, quan, el que deia, quan demana que té que menjar, ho demana i es posa en marxa, però no molles aigua. No, separat ho espera, se connecta via wifi al satèl·lit meteorològic i si es preveu que hi ha tormenta o lluvia, no molles aigua. Espera que passi i que la planta li torni a demanar, digui, que vull menjar, per tornar a posar-se en marxa. És que és de ciència-ficció, això. És una mica regreso al futur, eh? Bueno, perquè estan treballant en coses que lo normal és riego intel·ligente. Ja, clar. Les possibilitats, nosaltres allà, no és que estiguem treballant només amb això, però sí és que seguim poder alimentar que el món vegetal té moltes possibilitats. Si el cuides, si estàs amb ell, pues, moltíssimes infinites. O sigui, esteu obrint finestres, podríem dir, a la intel·ligència artificial aplicada al món, en aquest cas, de la flora, no? Però, no sé si és correcte o no. Podria ser. Sí. D'altres, una altra finestra. Jo, la veritat, que som molt... No soc cap experto ni científico, i menys amb intel·ligència artificial, però bueno, podria ser que sí. O sigui, nosaltres tot ho enfocam, el tema de l'aigua, el tema del plano vegetal, bueno, tota la biotecnologia o el fotobioreactor és per apujar al món vegetal. Quantes espècies podem disfrutar allà? Nosaltres allà tenim, en plantes tenim unes 35.000, més o menys, i espècies 160 ara mateix, però n'hem augmentat. Allà, per exemple, ens va venir un catedràtic de Palma de Mallorca que deia, Llorenç, que és un fora de sèrie, i mos va dur una uizmitxa, que és una planta que és la més longeva del món, viu més de 2.000 anys. Està en el desierto de Navit, en Namíbia. O sigui que està superadaptada a condicions extremes. Exacte, perquè fixa la temperatura que fa en el seu desert i les baixes temperatures. Ara és un reto, perquè mos ha dut dos i no sé què passarà, és un reto de més, jo li he dit, mos poses de tremolar, perquè clar, té que tenir unes condicions, que això és una altra, que necessitem fer uns viveros, necessitem fer unes coses, i necessitem que l'administració, no volem que mos doni res, però almenys que no mos posi pegues per fer-ho. Perquè clar, nosaltres, el puesto que tenim com a activitat, el tenim complet, necessitem ocupar puestos que els nostres descostats, però necessitem crear, fer més, jo què sé, més viveros, fer altres coses. Si volen fer I+D, que és el que volen fer, per ser punteros. Escolta, la polinització de les vostres plantes com funciona? Teniu abelles allí contratades també? Bueno, la veritat que tenim tres colmenes, sí. I una d'elles ara l'han llevat perquè venien molts gossos dels col·legis i tal, però tenia colmenes. Després tenim una en la cúpula de l'entrada, on tenim el planetario ara, que antes era també un vivero de plantes, tenim l'IPA, que és una planta que és com el césped, però que cada vegada que la segan té plantet, té flors petitetes i ven un munt de baies. Això que han desaparegut un munt, eh? Ja, sí. En Vicent Marí, que és el president dels apicultors d'Eivissa, mos ho comentava a vegades, que clar, a nivell climatològic la sequera afecta molt, perquè les abelles necessiten que les plantes estiguin en perfectes condicions. Doncs clar, tot això, vosaltres també, tu mires el cel, no?, cada dia, a la millor, no? Sí, no, sempre. Però és que no només han baixat les abelles, és que els insectes també. Ja. No només les sargantanes, que això ja és, bueno, ja clama al cielo. Ara parlarem una mica perquè... Però els insectes també, cada vegada menys. Tenim un hotel d'insectes allí, bueno, i cada vegada veiem menys. Ens vas parlar que hi ha, diem abans, un reservori de flora, però també de
fauna. Teniu animalets per allí, no? Suposo. Sí, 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 tenim una cosa molt curiosa també, les tortugues, molt venen una bandada de tortugues i després desapareixen. Ah. Mos pensaven que eren d'algun veí, però hem demanat ells i ningú té. Són tortugues de terra. Sí, sí, perquè sí, de terra. Segurament però... hivernen a la millor i s'enterren. Sí, però venen, venen, són arreu de 20ena, ja han passat ja diverses vegades. Ah, venen, estan unes setmanes per allí i després desapareixen. Venen de vacances. Sí. Diu, anem al Vimotó. Sí. A veure què hi ha per allí. I serps. Teniu serps. Serps, per desgràcia, tenim ja. Massa. Tenim gàbies alrededor i no a setmana que no agafen 4, 5, 6, 7. Quina, perquè vosaltres, bueno, oliveres allí en tindràs alguna vegada. Sí, alguna vegada. Sí, sí. Tu que eres un professional d'això, és certa aquesta llegenda, diguem, que van entrar en les oliveres centenàries o mil·lenàries inclús? Ja fa, perquè jo he entrevistat a molta gent que em diu, no, diu, és que aquest problema fa més de 20 anys que va entrar a Eivissa. El que passa que, clar, fins que no s'han reproduït en un número important, no s'ha vist tot això, no? No, nosaltres des que vàrem començar estàvem en contacte amb Maria Antònia Cirer, que sí, és una correcte, experta i és correcte, una fora de ser amb això. Aquesta persona, és, ella és catedràtica en ciències biològiques correcte. I una autoritat. Correcto. Sí. És un, bueno, és una assessora nostra, uh-huh. Ens apoya completament des del principi, inclús els tros que tenim allí en cactus, que tenim allí sí. Alguna sargantana, encara mos queden però poquetes, uh-huh. Ells són explicant realment el problemón que tenia Eivissa en les serpents. Heu notat que han minvat les sargantanes al vostre parc? Sí? Moltíssim, però moltíssim. Antes caminaves 3 metres i te sortien per tot, ara apenas surten. Yeah. Ara és curiós, però molt poquetes, eh? Sí, Bruce Lee, adapta-te-ho, bueno, suposo que hi haurà que fer algo, inclús a nivell animal, no? De dir, a veure, sí. Canviaran colors, a la millor per mimetitzar-se una mica millor, per poder amagar-se, no sé, veurem això, la evolució, aquí Darwin ja mos explicaria moltes coses, a la millor. Escolta, tema de l'aigua, suposo que el teniu molt controlat, perquè clar, donar sí. Aigua cada dia, cada X que veguen les plantes, com funciona tot això? A part del tema aquell que mos has explicat. Elles a la carta, com t'he explicat. Però teniu totes així o...? No, només tinc una jardinera i mitja que està ja. Així. La idea és fer-ho a tot, però vamos, és costós o... Ja. Llarg, però bueno, la idea és acabar fent-lo així. Ara l'aigua que tenim pues, és d'un pou, normalment, reutilitzem també tota l'aigua i tenim una aigua que és una aigua molt especial, que és aigua del cielo de Ibiza, l'Ida Inaltus, uh-huh. Que són màquines d'aigua atmosfèrica. A veure, expliquem això. Són màquines d'aigua atmosfèrica, són màquines que capten humitat, passa per un filtro a uns detectors per matar els microbis, les bactèries. Uh-huh. Aquest filtro el que fa és mineralitzar-la, si fos com un aparato d'aire condicionat. Sí, que és aigua destilada, no? Exactament. És aigua morta, podria correcto. Dir, no? Correcto. Sí. Però això no és transportable perquè passa un filtro que la mineralitza. Yeah. Entonces, és una aigua que per riñó és ideal perquè és una aigua amb mineralització molt baja, és molt bona i tothom que ve al Viva Park li donem a provar. Sí, sí. Aigua del cielo de Ibiza. Sí. És cert, és cert. Tu l'has provat també. Sí, i tant, i tant, i tant. I llavors és que potser tindria que tenir alcohol i no tenia. No, en el meu cas, com jo no bec alcohol, no tinc cap problema. O sigui que per mi l'aigua fantàstica. Jo igual, això. Sí. Tenim, a més, plaques, que la màquina funciona amb plaques, o sigui, és circular, i ara hem posat una petita màquina per envasar aigua del cielo de Ibiza en lates d'alumini. Estem esperant el registre sanitari. Per vendre, diguem, no? Sí, per vendre ja. A una escala nostra. Ja. No ja. Grossa, però home, sí. Home, és un record guapo, simpàtic. Sí, no, no, l'aigua és bona, a més. Sí. Clar que sí. Parlem d'aquest piano tan especial, aquest orga tan especial, perquè aquest bon al·lot, diu, si tu li parles d'un piano, d'un orga, a una persona, bueno, doncs, pues, teclat, no?, i tocarem per a Elisa de Beethoven, o cada un que toca el que vulgui o el que sàpiga. Però té un orga o un piano vegetal. Explica-mos d'on surt aquesta idea i com es munta això. Bueno, això fa molt de temps. Nosaltres, com dic, tenim la sort de comptar amb gent molt, molt important. En Pablo Vidarte és un científic que ara té 26 anys, però està amb nosaltres des del 2018. Ha sortit en la revista Forbes 2 vegades, menors de 30 anys, més projecció en su mundo biotecnològic. Ha representat Espanya en l'Expo de Noves Tecnologies. Ara li han fitxat les aves per una ciutat que fan el desierto quilomètrica. Mm-hmm. Pues, ell, bueno, li han posat un laboratori immenso i filtrarà tota aquesta biotecnologia que hi ha des de Canadà fins a Japó passa per el seu laboratori. I és, a part, és membre del comitè científic d'Esparque, ve cada 2 mesos a Eivissa, un dia si el vols... Uh-huh.
se'l podràs presentar per fer-li una entrevista. Sí, sí, home, i tant. I bueno, és un fora de sèrie, i jo li vaig parlar d'ell de la idea de fer alguna cosa més especial, que podríem... Bueno, i va, al final va sortir, gràcies a la intel·ligència d'ell, des de luego, pues, bueno, un piano que toca la planta i, bueno, i surt una nota musical. El piano, bueno, és una... posant plantes crasses, que són molt bones conductores d'electricitat perquè tenen molta aigua, i la planta fa d'antena biològica. Emiteix unes ondes i te fa dues coses. Quan la toques, te dona llum i te dona la nota musical que marca. I pots tocar un piano perfectament. Inclús ha hagut coros que han tocat allí. Sí, sí, bueno, una abraçada a Juan Francisco Ballesteros, que crec que va ser la primera persona que... Si no, primer, crec que sí. Sí, sí, sí. Que va fer allí un... Inclusive el nostre biòleg, en Bartolo Planas, que és tenor, també ha fet els seus pinitos. Què teniu? Algun projecte, diguem, que mos pugues explicar una mica a nivell d'aquí d'Eivissa? Després parlarem de coses ja externes. Bueno, Eivissa estem ara mateix, estem desenvolupant el que són el turisme ecològic de los astros, que volem donar-li més sentit i donar-li a conèixer més, a algo que es fa per Eivissa, i ho fa molt bé, però nosaltres una altra vertiente també que jo crec que encaja molt en la labor divulgativa que estan fent, que també és ecològica i sostenible, i també, bueno, doncs veure els astros i explicar una mica, creiem que també és una bona labor. I el que estem ara desenvolupant, però necessitem que l'administració no mos... ens facilitis les coses, no vull dir... Menos paperassa. Exactament, exactament. Nosaltres, d'interès general, qualsevol tràmite, hem de contratar un arquitecte, un abogado, un ingeniero, fer el projecte, presentar-lo a l'Ajuntament, si l'Ajuntament ho aprovi, si li pareix bé, passa el Consell que ho publiqui, que carreteres, això, un tràmite, i que passi a Ciutat Tupa. Doncs poden passar dos o tres anys. Hem perdut l'oportunitat de tenir Eivissa la primera biblioteca vegetal del món per culpa de la burocràcia. Era una gran cúpula i posaven textos en plantes, tu tocaves la planta i et deia que género pertenecia, quan la tenies que regar, era una cosa... Fantàstic, això, eh? Correcte. Però la burocràcia és que, com dic, en el trosso que tenim el tenim complet, tenim que créixer per una banda o per l'altra. Però necessitem que mos faciliten la labor i no fer-ho d'estrangis. Ja t'entenc. Sí, perquè l'empresari, al fin i al cap, és el que arrisca. Però l'administració té que facilitar. Correcte, correcte. Perquè si no, hem de fer el mateix camí. I a més, jo, corregis-me si m'equivoco, però jo crec que el Vivo Park és com una illa dins de la illa. És un lloc molt especial, és un univers particular. Podria ser. Sí, i això mostra també que Eivissa és més del que molta gent es pensa. Normalment, quan... La marca Eivissa és una marca molt poderosa, molt potent, però sempre se mos posa la part de l'oci, la festa, una mica la disbauxa i el descontrol, no? Però és que hi ha moltes coses molt interessants aquí, i una d'elles és això, es promociona lo suficient a les fires, als hotels, perquè porten gent, diguem, de fora i que diguen, ostres, no m'ho pensava que hi havia aquí això. Bueno, nosaltres feim el que podem, però som modestos, som petits, no podem abarcar tot i anar a totes bandes. Efectivament, Eivissa, nosaltres no estem en contra de cap discoteca ni de bisclub, però al contrari, hem de viure tots i ho fan fabulós. És compatible. Correcte. Però també hi ha una altra Eivissa, que és la que volem mostrar nosaltres. I des de llavors estaríem interessantíssims en poder-lo mostrar més gent, però nosaltres tenim una capacitat, podem arribar on podem arribar. Anem a Fitur, anem alguna vegada anat a Londres, però clar, no podem arribar a totes bandes. Bueno, a buen entendedor. I cuidao, que els polítics s'han portat molt bé, inclús ens han donat premis igual com de fer, igual que molts, o sigui que molt agraïts de cor, però bueno. Escolta, què sentis quan National Geographic, una marca com aquesta, diu que teniu el millor parc, o que tenim aquí a Eivissa el millor parc d'Europa? La veritat que jo crec que tots l'equip del Botànico varen levitar, varen créixer, ens varen fer més alts, però no, és una meravella poder reconèixer una entitat com National Geographic que publiqui en tot el món que l'Eivissa Botànico Biotecnològico és el més disruptiu d'Europa, doncs m'ho llena d'orgull, la veritat. Bueno, doncs el Vivo Park podríem dir que és el papà i la mamà tot junt, però a Mallorca potser neix un fill o una filla, no ho sap, això. Explica'm-nos una mica aquest projecte que teniu per allí. Bueno, és un projecte molt ambiciós, no sé hasta on hi arribarem, però hem d'anar amb partners, perquè nosaltres tots sols no podríem arribar. Hem adquirit l'Observatori Astronòmico de Mallorca, és oficial, fa uns mesos el varen comprar, ens havien demanat fa molt de temps a veure si podíem fer alguna cosa. L'Observatori Astronòmico de Mallorca és un observatori que ha fet molta feina, vull dir, Espanya, per exemple, en asteroides, no dic altres coses, en asteroides, perquè observatoris astronòmics,
Canarias, bueno, que son fabulosos, bueno, más que el Observatorio Astronómico de Mallorca. Pero el de Mallorca es más centrado en asteroides, tiene más de 5.000 escrits, incluso algunos que li fan, que han de posar el nombre a prop de 1.000, y su equipo científico que vi allí era buenísimo científicamente, como ciencia. Pero bastantes desastres en la labor, pues bueno, divulgativa, comercial. Per aquesta banda varen fallar. Varen fallar, el observatorio va quebrar, tenía una fundación, va quebrar, no sabían qué fer. Si ahorita que tan el Consell de Mallorca com Sa Nostra, com la Caixa, varen posar molts de duros, se'n va anar tot a rodar. I nosaltres, bueno, pues som adquirit, tenim una inversió molt important perquè estava tot desfet. Tot no, tampoc, mentida, però bueno, molta cosa. No m'he deixat. Exactament, clar, en su temps, en sa quiebre, des del 2007 o 17 que estava sense fer res, però l'equip científic sí que estava i està seguint i feia dins de les seves possibilitats, doncs feia coses, i nosaltres el que hem fet és que ens hem set amb ells, ens hem segut i hem parlat i hem fet un acord i dic, bueno, doncs vosaltres durant 5 anys no pagueu res, seguiu fent la investigació que esteu fent, que la feis molt bé, i ens deixeu a nosaltres, bueno, doncs poder-lo dur d'una altra manera tot. En possibilitat, a lo millor, de poder estendre una mica aquestes condicions, perquè, per 5 anys allò ja tindrà un empaque important. Sí, no, ara és per conèixer-nos i tal, però no idees que pogués seguir tota la vida. Hem parlat amb l'administració del seu alcalde de Constins, per exemple, i no només està encantat, sinó que m'ho s'ha oferit al costat que hi ha unes excavacions talaiòniques, que són les més antigues de Balears, no ho sé, que ho poguéssim també en altres, entre una cosa i l'altra, fer alguna cosa. Els mallorquins ja ens volen llevar la sacaleta en el poblat públic que tenim, que nosaltres estem orgullosos, i ja ven els mallorquins i ens volen llevar. Ara, Déu senyor! Bé, escolta, el Vivo Park sí que és un lloc, per exemple, molt pedagògic, i sé que venen moltes escoles, no, també? Sí, correcte. Però potser hi ha alguna que no. Convida la gent a que vinguin allà. Doncs sí, ens agradaria molt. Un inciso antes que m'agradaria quedar, parlant de l'Observatorio Astronómico de Mallorca, allí el que han fet els mallorquins en l'Observatorio Astronómico de Mallorca, era una finca que té uns 17.000 o 17.000 metres, és zona cultural. Nosaltres tenim, bueno, interès general, però rústico. Només que es canvia la nostra a interès cultural, ahí poden, hasta residència per estudiantes, vull dir, poden fer moltes coses. Nosaltres tenim un programa en su comitè científic que mos ve cada 2 per 3, mos tenim que estar en hotels perquè estiguen, i moltes vegades només estan un dia o dos perquè es costa, sobretot l'estiu, és caríssim des d'hotel. Tipo apartament o això? Sí, tenim una vivienda allí, tenim una vivienda allí que la tenien... Són incongruències. Nosaltres tenim, volem créixer en la finca d'escostat, però com a una vivienda no ens donen l'activitat perquè no ho comprem. Destinada a l'activitat pròpia del botànico, són coses que són un poc incongruentes. Con la burocràcia hemos topado, amigo Sancho. Pues sí, pues només copiar-ho de Mallorca com ho tenen, com a finca cultural, terreno cultural, ens donaria moltes facilitats. Pues bueno, ja per acabar, el tema escoles, molt important, no? Sí, hem fet escrit nosaltres a tots els col·legis, tots són molt receptius, el que, clar, el problema és que nosaltres hem de cobrar alguna cosa, tenim molt de personal, hi són moltes persones, gent que, bueno, que són biòlegos, són conservadores, vull dir que gent que no és que cobrim molta mala costum de menjar cada dia. Exactament, entonces hem de cobrar alguna cosa. El problema no és el que paguin ells, el problema és el transport. Només que se li pogués subvencionar, per part dels que sigui, els autobusos, el transport terrestre, doncs sí que vendrien moltes. Ara venen, però no suficients. Venen els que poden. Els pressupostos que tenen estan molt ajustats, també. Exactament. Nosaltres tenim un fons que feim nosaltres mateixos i espereu, per exemple, si hem de cobrar 4, doncs del nostre fons igual llevam 1,5 o 2 perquè surti més barat. Però moltes vegades no arribem perquè escoles que realment no tenen, els pares no tenen per poder fer aquests dispendios. Doncs Eduardo Mallol, un emprenedor en moltes... Jo crec que dins de tu hi ha un nen petit que està molt il·lusionat en fer moltes coses, eh? Sí, perquè els ulls no enganyen, eh? Sí. Gràcies per tot el que estàs fent per la Lleida d'Eivissa. Moltíssimes gràcies per donar-nos aquesta oportunitat d'explicar-nos i, bueno... Un plaer. I tots els que venguin seran benvinguts, eh? Segur que sí. I a tots vostès, gràcies, com sempre, per la companyia i per la confiança. Fins una altra. Bona nit. Bona nit.